Avui fem un bacallà amb panses o un bacallà a la talamanquina, segons la recepta del Josep Maria Lladonosa. Comencem la recepta enfarinant el bacallà. Ho fem amb farina de blat de moro i ara l'enrossirem amb una paella amb oli ben calent. Fregim el bacallà per les dues bandes, ara el reservarem i farem una picada. Fem una picada amb ametlles, alls, julivert i una culleradeta de pebre vermell i una de canyella. Ja tenim la picada a punt, ara la deixatarem amb l'aigua d'estovar les panses i ho posarem a la paella on hem fregit el bacallà. Quan faci una mica de xup-xup hi posarem el bacallà i el deixarem coure 5 minuts. Posem la picada deixatada amb l'aigua d'estovar les panses en una paella, ho portem a ebullició i ara que es passeixi una mica hi posarem el bacallà. Bé, això ja està a punt. El que possiblement farem ara és retirar els trossos de bacallà i deixar que redueixi una miqueta més la salsa, un parell de minuts. I ja tenim emplatat aquest bacallà amb panses, més conegut com bacallà a la talamanquina.